Hola, bon dia. Em dic Joan Bai i estic cursant el segon de batxillerat a l'Institut Salvador Espriu, que s'ha situat a Barcelona, però més específicament a la plaça de les Glòries Catalanes. Com podeu veure, el propòsit de fer aquest vídeo és explicar l'ús de la llengua catalana en el meu centre, és a dir, parlaré una mica de quin àmbit la utilitza més, la quantitat de persones que fa servir el català a l'hora de comunicar amb altres persones, quina manera o de quina forma ho aprofita i més coses. Doncs bé, el català és una llengua habitual d'interacció a tots els centres educatius de Catalunya, inclòs el meu institut, ja que és un idioma oficial i quasi tothom que viu dins d'aquesta comunitat autònoma fa servir aquesta mateixa llengua. I és per això que quan vaig arribar en aquest mateix institut em va sorprendre molt, ja que vaig veure que havia un percentatge molt elevat d'estudiants que parlava català, tant fora de classe com dins, i que en la meva escola anterior, encara que el professor utilitzava la llengua catalana, els estudiants que hi havia sempre feia ús del castellà, i per tant, en veure aquest gran contrast em va causar com estupefacció. I després, respecte als docents, gran part d'ells exigeix als alumnats a expressar i a comunicar més en català, i que a més les assignatures que tenim era també amb la llengua catalana, i que gràcies a això d'estar en contacte amb ella molt temps i d'estar acostumat a escoltar i a parlar, per tant ens va aportar com molts beneficis. I també s'ha d'incloure que organitzava com activitats i excursions que també ens va ajudar molt a millorar a l'hora de parlar català, i per això vam tenir com un nivell alt en aquesta llengua. I finalment vull concloure que encara que avui en dia aquesta llengua s'ha convertit en un idioma minoritari, espero que totes les persones, estudiant o no, estiguin orgullosos de poder saber parlar aquesta llengua, ja que per a mi i tots els estudiants del meu institut estic molt orgullosos de poder entendre, de poder parlar, de poder aprendre molt i tot. Per tant, gràcies molt.